Vinga, va, si pensem en un gladiador romà, què ens ve al cap? Segurament la imatge de Hollywood, oi? Aquells guerrers enormes, musculosos, que mengen un munt de carn i que lluiten fins a la mort en una arena plena de sang. Però, i si us digués que bona part d'aquesta imatge no és real? Que és bàsicament un mite? No esteu entretinguts? Aquesta frase, és mítica. Resumeix perfectament la fascinació que sentim per aquest món. Però, i si l'espectacle romà fos molt, molt més complex i sorprenent del que ens han fot creure? Doncs vinga, preparem-nos perquè estem a punt de capgirar tot el que pensàvem que sabíem. D'acord, anem directes al gra. A un costat, el mite que tots coneixem, màquines de matar que menjaven carn sense parar. A l'altre, la realitat que ens ha mostrat l'arqueologia, atletes que menjaven bàsicament ordi, combats que tenien àrbitres i on es podia sobreviure, i professionals que estaven entrenadíssims. Aquesta és la història real que descobrirem avui. Vinga, comencem per un dels mites més arrelats. Què menjaven? Oblidem-nos per un moment d'aquells banquets de carn. La realitat, de fet, s'assembla molt més a la dieta d'un atleta d'elit d'avui dia, però, això sí, amb un gir que segur que no s'espera ningú. És que, de fet, els mateixos romans els tenien un sobrenom, els deien ordiari. I què vol dir això? Doncs, literalment, els homes d'ordi. I no era cap insult, Era simplement una descripció molt precisa de la seva dieta, que era riquíssima en ordi i també en llegums, com per exemple les faves. I com podem saber tot això amb tanta certesa? Doncs bé, la clau de tot plegat es va trobar aquí mateix. Això és el cementeri de gladiadors d'Efes, a l'actual Turquia. Va ser l'any 1993, quan l'anàlisi dels esquelets que s'hi van trobar va començar a destapar tots aquests secrets sobre la seva alimentació. Una troballa brutal. I aquí la ciència és la protagonista. És fascinant. El que van fer els investigadors va ser analitzar els nivells d'una cosa que es diu estronci dins dels ossos. L'estronci és un element que, per entendre'ns, s'acumula al cos quan menges molts vegetals. I el resultat? Doncs salta a la vista. Els ossos dels gladiadors tenien uns nivells d'estronci disparats, molt més alts que els de la resta de romans. La prova era incontestable. La seva dieta era bàsicament vegetariana. Però espereu, que encara n'hi ha més. Clar, amb una dieta així els faltava calci. Com ho solucionaven? Doncs resulta que, per compensar-ho i per ajudar els ossos a recuperar-se de les lesions, bevien una mena de beguda isotònica de l'època feta amb cendres de plantes. Això explica per què els seus ossos hi van trobar uns nivells de calci altíssims, fora del normal. No eren bruts, eren atletes amb un règim dietètic superplanificat. Molt bé, ja hem vist què menjaven. Ara anem a veure com vivien i com s'entrenaven, perquè si hem dit que no eren uns bruts sense disciplina, llavors, com era el seu dia a dia? Doncs us avanço que no era gens caòtic. Era, de fet, una autèntica carrera professional. Mireu, les escoles de gladiadors es deien ludus i eren centres superorganitzats. Gràcies a descobriments com el de Carnuntum, a Àustria, sabem que eren complexos encers, amb les seves zones d'entrenament, els seus dormitoris, fins i tot banyis. I atenció, les regles eren molt estrictes. Tenim un manual de l'emperador Adrià que deia que s'havien de castigar amb fuetades les males conductes, com per exemple, beure massa alcohol. I tot això ens porta a un punt que és clau per entendre-ho tot, l'economia. La lògica és aclaparadora. Com diu el professor Steven Dyson, com que els gladiadors eren bastant cars de mantenir i entrenar, econòmicament no té gaire sentit que els matessin intencionadament de manera regular. És pura lògica, eren una inversió, un actiu molt i molt valiós. I les proves ho demostren. Agafeu-vos fort. Més de 100. Aquesta és la xifra de combats que alguns gladiadors van arribar a sobreviure, segons les inscripcions que hem trobat a les seves làpides. Més de 100. Això només pot significar una cosa, que les lluites no eren sempre a mort i que hi havia tot un sistema pensat per protegir aquesta inversió tan cara. D'acord, fins ara hem parlat del gladiador com a individu. Ara fem una mica de zoom out i mirem el panorama complet. Perquè aquesta cultura de l'espectacle era gegant, anava molt més enllà del famós Colosseu de Roma. Era literalment un imperi sencer dedicat a l'entreteniment. I la passió dels aficionats era exactament igual que la de qualsevol esport d'avui dia, o potser pitjor. Imagineu-vos, any 59 després de Crist. Esclata una batalla campal entre els aficionats de Pompeia i els de la ciutat veïna, Nucèria. Va ser tan bèstia que el Senat, amb Neró, va haver de prohibir els jocs a Pompeia durant 10 anys. 10! Això sí que són rivalitats de les fortes.
I és clar, com en qualsevol espectacle de masses, hi havia merchandising. Sí, com ho sentiu. S'ha trobat, per exemple, aquest mànec de ganivet decorat a prop del mur d'Adrià, o sigui, a la frontera de l'imperi. Això ens diu que els fans compraven records dels seus lluitadors favorits. Eren les estrelles del rock de l'època, autèntiques celebritats. Però l'espectacle era molt més que els combats principals. Què passava mentrestant? Què feien, per exemple, a la mitja part, per entendre'ns? Doncs prepareu-vos, perquè aquesta és una de les trobades més curioses i inesperades. Sota el Colosseu, barrejats amb ossos de lleons, tigres i ossos, els arqueòlegs hi van trobar ossos de gossos petits i allargats, molt semblants als gossos salsitxa d'avui dia. La teoria més acceptada? Doncs que els feien servir per a números còmics, per relaxar l'ambient i fer riure el públic entre combat i combat. Increïble. I llavors, quan comencem a juntar totes aquestes peces, la dieta, l'entrenament, els fans, fins i tot els gossos salsitxa, la imatge que apareix és molt més rica i complexa del que pensàvem. És una història que, de fet, encara estem reescrivint. A veure, fem un resum ràpid. Tenim atletes d'elit amb una dieta vegetariana rica en carbohidrats, però la cosa no s'acaba aquí, ni de bon tros. Tenim evidències que suggereixen que hi va haver dones gladiadores. Tenim nens a Pompeia que feien grafitis dels seus ídols a les parets. I tenim tota una cultura de la fama amb fans i rivalitats que no tenen res a envejar les d'avui dia. Tot això ens porta a una última reflexió, que crec que és la més important. La imatge que teníem del gladiador, la que ens ha donat al cinema, hem vist que era en gran part falsa. Llavors, la pregunta és inevitable. Si estàvem tan equivocats sobre una cosa tan icònica com els gladiadors, en quines altres coses de la història podríem estar-ho també?